Doncs estem amb el Martí Ferrando, que ha estat l'MVP sec del partit d'avui entre el Vedruna Gràcia i l'Institut Alzina. Primer de tot, enhorabona per la victòria. Merci, merci. Victòria treballada, sòlida. Crec que heu estat molt còmodes en tot el partit, molta confiança. Com l'heu vist vosaltres? Bueno, jo crec que hem jugat molt bé, l'afició ens ha ajudat i jo crec que el resultat ja s'ha vist. Ens hem mantingut constants durant tot el partit i molt bé. Com tu deies, l'afició és una part fonamental aquí al Vedruna, sobretot quan jugava a casa, no? Sí, sempre. I algun missatge que vulguis enviar-los després d'aquest partit? Que moltes gràcies i que us esperem al següent partit. Ara ja parlant més del partit, quina creus que ha estat la clau? Què heu fet tan bé? Quins punts forts té aquest equip? Bueno, hem fet bé, hem compartit la pilota i sobretot un punt molt a favor que tenim és que sempre ens coneixem de sempre, molts han jugat molts anys junts i bueno, la química ja hi és. Vuitens de final, que es diu ràpid, estem a vuitens de final classificats ja. Què li espera? Ve una gràcia ara. Objectius? Us marqueu alguns objectius? Bueno, l'objectiu és passar, no? Però bueno, ja es veurà. Ronda a ronda, no? Sí. A veure si podem. Doncs res, Martí, enhorabona pel partit, enhorabona per passar a vuitens de final, que no és gens fàcil, No. i res, ens veiem a la propera ronda. Perfecte. Vagi bé.